teoria som un grup de bactèries i dins de totes les bactèries hem triat un exacte que es diu Pseudomonas aeruginosa. El grup està format per l'Unai, el de la meva dreta, l'Oriol, el de davant meu, i el Bruno, el que està paral·lel meu. El nostre nanorobot es diu Pac i resultarà la Pseudomonas aeruginosa. Té una forma d'espermatozoide i a més té uns tubs que el que fan són sensors per detectar les pseudomones i també amb aquests tubs les enganxen i les retenen. Es mourà a través de combustions químiques i aquest flagel d'aquí li facilitarà el moviment. Està fet d'un material biodegradable que quan hagi acabat la seva feina es degradarà ell sol i així no deixarà rastres. El pacient inhalarà el nanorobot amb un inhalador nasal. Ja dins del pulmó, el nanorobot recorrerà al pulmó buscant bactèries resistents. Quan en trobi una, la detectarà i enganxarà amb els seus sensors i tubs. Quan ja no pugui agafar més perquè ja estigui tot ple, a dins produirà una combustió que farà una descàrrega que sortirà com per uns cables i electrocutarà i destruirà totes les bactèries. Així, a diferència de l'explosió, podrà continuar buscant més bactèries i quan ja hagi acabat la seva feina farà una combustió massa gran que produirà una descàrrega que no podrà aguantar, es destruirà i, com ha dit el Bruno, si queda alguna cosa es biodegradarà.